facilitar la cessió de negocis en funcionament entre empresaris i emprenedors. Aquest és l'objectiu de la iniciativa Reempresa, un projecte de la Diputació de Barcelona i la patronal Cecot, que ha estat presentat a Viladecans. A través de Reempresa es posen en contacte propietaris que, per motius diversos, desitgen finalitzar la seva aventura empresarial amb emprenedors interessats en donar-los nova vida. Aquesta sessió fa que la posada en marxa del negoci sigui molt més senzilla que començant-lo de nou. No ens podem permetre que cap empresa en aquests moments tanqui. I la majoria d'empreses són petites i mitjanes. Com ajuntem, com fem trobar oferta i demanda? Doncs això que no existia, avui i a Viladecans i tot el Baix Llobregat, Reempresa ho facilitarà. El relleu amb empreses que a vegades és un factor difícil, la persona que ja o bé perquè es vol jubilar o perquè veu que té que innovar l'empresa i no es veu amb ganes o amb cor, trobar una altra persona que pugui fer-se càrrec d'aquest negoci, d'aquesta empresa i tirar-la cap endavant. Crec que és una molt bona iniciativa i evidentment nosaltres hem posat tot l'esforç perquè aquest projecte també es pugui fer aquí a Viladecans. Viladecans ha estat escollida per la fortalesa del seu teixit productiu i el suport que dona als emprenedors. Actualment, un 10% dels projectes de Reempresa cedeixen amb èxit.